Des d'UGT us animem que aquest diumenge 23 de juliol aneu a votar. Que voteu els partits que defensen els nostres drets i llibertats com a col·lectiu LGTBI, que juntament amb aquests partits hem aconseguit aquests últims anys i és molt important per al col·lectiu com la llei trans. Com sabeu, els partits de dretes el que faran si guanyen les eleccions serà derogar totes aquestes lleis i anar en contra dels drets i llibertats del col·lectiu LGTBI. Aquest diumenge, tu decideixes, vota drets.